Bé, Marià, quin és el vi que ens has portat avui per acompanyar aquest risotto de gambes? Bé, doncs per acompanyar el risotto amb aquest parmesà, que també ha sigut peça clau per escollir una miqueta el vi, us hem portat el vi que podeu veure aquí, que és un Vinyes del Vero, que és un vi que està fet a la denominació d'origen Somontano, a prop dels Pirineus, més o menys, i està fet d'una varietat de raïm que es diu Gewürztraminer. És una varietat, no és autòctona d'aquí, però que s'adapta molt bé a climes més freds, com sigui Suïssa, Alemanya, el nord de França, però precisament com que les vinyes estan molt a prop del Pirineu, doncs simulem una miqueta aquest clima i s'ha adaptat bastant bé. Llavors, el vi, la particularitat que té és que és un vi, té un punt dolcet, que això a les noies acostuma a agradar bastant, o sigui que va bé, i llavors també té molts aromes a fruita, molt de jasmí, fruita blanca, flors, també molta flor en general, algun toc de roses pots arribar a trobar. Això és el que contrastarà amb el parmesà? Sí, amb el parmesà i amb les gambes. A més, la gràcia d'aquest vi, que també és un vi de l'any, és del 2011, és que té una miqueta de carbònics, és aquelles bombolletes, no moltes, però té aquella xispa que jo li dic que també fa que invita a seguir bevent una miqueta més i a anar compaginant una miqueta de risotto, una miqueta de vi. Sí. No sé, com sempre el públic dirà si agrada o no agrada. I són els que ho decideixen i els que... Esperem que sí, jo tocarem fusta, no n'hi ha gaire, però esperem que agradi. I res, com sempre, vull dir, si veniu de part de Cunha de Prop, doncs tindreu un descompte especial per les recomanacions que fem aquí. I si teniu alguns dubtes, necessiteu alguna ajuda per algun maridatge de més, teniu les nostres comptes de Twitter i Facebook per fer-nos qualsevol tipus de pregunta. Es poden trobar a les xarxes socials. Sí, estamos allí. Molt bé, doncs de seguida ja ho tastarem tot i moltes gràcies, Marià. A vosaltres. Sembla que això ja ho